Passem doncs ja al següent punt de l'ordre del dia, que és informació sobre la delimitació amb el terme municipal de Massanes. Abans hem votat i hem aprovat el que ha sigut les operacions de delimitació amb el terme Riudrenes, amb el qual, com hem comentat, tot coincidia amb les previsions dels dos ajuntaments i amb la Generalitat, i el que sí que creiem que és interessant és que amb el tema de la delimitació de termes amb el municipi de Massanes sí que hi van haver-hi discrepàncies amb el que són els termes que cada un dels dos ajuntaments teníem i amb la proposta que feia la Generalitat. Ja hi va haver-hi una primera reunió que no hi va haver-hi acord, i amb aquesta segona s'ha deixat també sobre la taula perquè arribi, si fa falta, que sigui la Generalitat qui determini quina és la situació dels termes entre Massanet i Massanes. Sobretot pel coneixement seu, ve donat tot en el punt en concret que és l'estació, amb el qual el nostre planejament ens indica que l'estació correspon 100% a el que és el municipi de Massanet, així com una àrea d'afectació molt més gran que s'entra cap a dintre el terme de Massanes, i que amb documents que es varen trobar antigament aquí a l'Ajuntament a través de l'arxiu, s'ha pogut veure que això havia sigut així en el seu moment, encara que posteriorment hi va haver-hi un canvi per part del govern actual en aquells moments que va canviar aquests termes. Nosaltres volem que es reconsideri aquesta situació i hem demanat a la Generalitat que es pugui intervenir més a fons i més en profunditat per definir i establir clarament quin ha de ser el límit real exacte entre els dos municipis, ja que entenem que també la situació estratègica del que és l'estació de Massanet és un punt que, si antigament havia sigut dins del municipi de Massanet, volem dir que les garanties que realment, si va haver-hi aquesta modificació, tinguem suficient documentació per poder verificar que efectivament així és, i si no, per contra, veure la possibilitat o la necessitat d'iniciar un procediment de reclamar que es modifiquin aquests termes per el que és el nostre municipi i que quedi inclòs tot aquest punt per Massanet de la Selva. Aquesta és una informació que volia donar a tota la ciutadania, ja que també en el seu moment està formada per una comissió que aquell dia, per diferents motius, doncs, la resta de grups parlamentaris d'aquí de l'Ajuntament no varen poder assistir a aquesta reunió i se'ls voldria explicar a tots. Aquest és el punt per el qual volíem donar aquesta informació. No sé si amb això pot haver-hi alguna pregunta o algun dubte per part dels diferents grups. Sí? Jo crec que aquesta és una manera de perdre el temps com una altra de qualsevol, no? Com vostè aporta aquest tema aquí sense un informe ni sense absolutament res, és com que no ho portés, no? O millor dit, seria millor que no hagués portat el tema al ple, perquè la informació que vostè ens dona i l'ERS ens ha de dir. Se parla d'un tros de terreny, perquè són 17 hectàrees de terreny que estem jugant a favor de Massanet o a favor de Massanes. 17 hectàrees, diu-n'hi-do. Són 170.000 metres quadrats. A més, jo crec que el bo, perquè d'aquí un any, si no fem res, estarem igual, és remetre's amb aquest informe que vostè parla de l'any 1920, que parlava el secretari de la corporació que hi havia en aquell moment, que era una estafa del govern central, de les autoritats que demanaven després, ho deia clarament, que era una estafa, no sé si eren aquestes paraules, però hauria de dir això. Doncs jo penso que hauríem de tenir un informe, perquè això que vostè ens ha explicat, i absolutament res és el mateix, un informe que digués si hi ha possibilitats o no, basant-nos en el que deia el 1920, el terme aquest, buscar si amb un informe podem lluitar-ho o no podem lluitar-ho. O si no, d'aquí un any, jo li asseguro, no d'aquí un any, no d'aquí 10, que estarem exactament el mateix, amb la mateixa problemàtica de Massanes que fa, doncs miri, fa 90 anys que existeix, no? Estem parlant de molts i molts metres quadrats, estem parlant d'un informe que en aquell moment ens era favorable i que no es va, diguéssim,
no es va treballar més aquest tema perquè ens demanaven en l'any 1920 3.000 pessetes i l'Ajuntament de Mollet deia que no estava en condicions de dir, això està a l'arxiu, no està sigui més intel·ligent que ningú, això està a l'arxiu de Massallet, no? I clar, ara vostès porten un tema aquí, sense informes, parlen d'un tros de terreny, 170 metres, jo crec que ho podria fer l'Ajuntament, és com a mínim, tindre un informe i després, amb aquest informe, donar-ho als grups que l'estudiessin i poder venir aquí a decidir una cosa o una altra. Però posar un punt a l'ordre del dia per posar-li i dir, us volem informar, de què ens volem informar? No ens informeu de res. La informació que he donat jo és la que em diuen d'on els arxius municipals de Massallet. Que es podrà fer o no es podrà fer, valdrà la pena o no valdrà la pena, home, jo crec que són molts metres quadrats i que la Riera d'Estar, que com bé les fites allà en el lloc en qüestió, no? Ara, que és un tema que en el seu moment es va perdre, perquè, segons deia el secretari, les autoritats estatals doncs, van influir-hi molt. Bé, doncs, però venim al ple, com a mínim, amb un informe que ens digui si podem treballar o no podem treballar. És el meu tema. Respecte a la seva opinió, però vostè forma part de la Comissió de Delimitació de Termes i tampoc va assistir a aquesta reunió per saber realment tot el que es va acabar de parlar i el que es va acabar de decidir. Res més. Només aquest punt. Següent punt de l'ordre del dia és donar compte de la nova composició de l'equip de govern arrel del cessament del regidor senyor Antoni Guinó i posterior dimissió dels regidors del grup de CIU en l'Ajuntament de Massanet. Com vostès saben, a través de la nota que es va enviar a tota la ciutadania, després dels aconteixements que varen suposar la denúncia que el grup d'Iniciativa Catalunya Verds va presentar a Fiscalia de Girona sobre un cas de presumpta corrupció urbanística a Massanet i que apuntaven al primer tinent d'alcalde d'aquest ajuntament, en el seu moment, el senyor Guinó, entenem que aquesta institució no pot quedar afectada per aquestes presumptes irregularitats i dubtes que no fan més que posar en entredit l'honorabilitat dels que estem al capdavant d'aquest ajuntament. Degut doncs, amb aquestes sospites de presumpta corrupció, entenem que hi ha per endavant la presumpció d'innocència i que era desitjable que el senyor Guinó tornés les explicacions pertinents i realitzés els desmanteniments que la situació requeria tant a la corporació com a tots els ciutadans. Ja que aquesta situació de desmantiment no es va donar d'una manera raonable ni tampoc pública, l'alcaldia pues, va demanar la dimissió del senyor Guinó en data 15 d'octubre de les seves responsabilitats dins de l'equip de govern. I l'única explicació que es va donar va ser que ell tenia que guanyar-se la vida i que, no obstant, oblidava una cosa molt important, és a dir, aquestes quatre finques per les que es va denunciar per presumpta corrupció li van representar amb ell pues, un benefici brut de més de 800.000 euros, és a dir, uns 140 milions a les antigues pessetes, i que aquest negoci no hagués estat possible si ell personalment no hagués promogut també la requalificació sapiguem quan es va aprovar el nou Pla General de Massanet. Independentment del que pugui considerar la justícia en aquest cas, és innegable que el senyor Guinó pues, va utilitzar, entenem, que a través del seu càrrec pugui haver-ho fet servir en benefici del poble aquesta requalificació a través del Pla General i si es va fer aquesta compra també podia vendre's també a través de l'Ajuntament i tinguem uns beneficis molt importants, cosa que no va ser així, sinó que van ser directament beneficiari ell a través de l'empresa amb la qual va crear en el seu moment. Per tot això, sobre la seva dimissió i en vista de que no la va presentar voluntàriament, jo com a alcalde vaig cessar-lo en aquells moments de totes les competències que tenia delegades com a membre de l'equip de govern. Entenent que aquesta mesura pot afavorir l'aclariment dels fets que se li imputa presumptament i que en cap cas la voluntat era trencar el pacte de govern amb la resta del grup de CIU, sinó aclarir la honorabilitat del mateix i també de l'equip de govern i de l'Ajuntament. En data 19 d'octubre, els quatre regidors restants del grup de CIU varen presentar la seva dimissió i varen renunciar a seguir formant part de l'equip de govern del nostre municipi. No es va indicar en cap moment la seva voluntat d'aclarir els fets que
pels quals presumptament s'imputaven al senyor Guinó i que varen mantenir una actitud tancada respecte a aquest assumpte sense fer més declaracions. Malgrat aquesta actitud, creiem que equivocada, hem d'insistir que en tot moment la nostra voluntat ha estat de continuar governant amb el grup de CiU sense el senyor Guinó al capdavant del mateix.